estic preparant un segon llibre, tampoc són del segon llibre, és a dir... Però bé, no passa res. Més que no em vulguis. El poema es diu Silenci. El silenci que busca és orfe silenci desitjat. És amagatall del somni, aixopluc dels beduïns al desert de les paraules. El silenci que s'hi visc és crit als llavis escanyat. És il·lusió del vestit, cosa d'origen del desig al desert de les paraules. Silent bramul de l'ànima que m'acompanya el pas escrivint el camí descalç i als llavis cosit un bram on trescar el cènit d'un pa. No hi ha ordre i distància entre els grànuls de lletra a la sorra acumulada al vers, mut de tinta al mig dispers a l'esfera de la fi del temps. El segon poema es diu Amor eixut. Amor eixut, vers de secada, fagit renadiu i esperança en l'oblit amortallada. Com la darrera paraula, record d'un vers estimada, el llaurador de la lletra, badada i als llavis resseca, mentre el desig capficat fa sols en la necessitat de la unitat estimada, que entre versos la buscava, verge de sons com la mirada, d'aquell goig caigut no vençà, entre els caix tendres de les mans. L'amor convertit en treball t'ha mogut una cruïlla, un orgasme en l'ànima. L'últim poema es diu Poder, impotència i ànima. Busca entendre aquests goig que em pulsen, des de la base del sacre fins als plexes solars. Pot ser un orgasme, l'efecte d'aquesta mamada emocional, casualitats de la pèrdua de potestat, amb un esguit de desig, la meua fel dissemina, d'un cop ardent, el meu verí, socor per l'ànima. Busca el vers reflexat a l'espí de la paraula, que em retorna l'amargor del mot a la gola, com una metàfora de viscositat difuminada, per la imatge d'onanisme perduda a la mirada. Ara entenc per què la mesura no els importa, el cobricel d'aquest poder potent d'ànima. Gràcies.